M'abuelo fue un yaurador, m'abuelo fue un yaurador. No faltaré en bailes bledes. Y hará que ya soy padrí, que voy a ser yaurador. Y asfalta mundéis este rey. Va de vie, un programme sobre tout ce qui est involta el binatural, de la main de Jérôme Chénon. Bon dia, bona vespra per la gent qui escolta el podcast. Ací estem a Radio Pego per el segon capítol de Va de vie, una crònica dedicada a al binatural. I avui anirem directament a l'essència de les coses, a la nostra pròpia essència. Parlarem del nostre raïm, un raïm negre, el giro. Que el raïm és una paraula que significa dues coses. El raïm és la vinya general, el fruit, el gotim, i també és la varietat. Parlem del raïm moscatell, parlem de la malvasia, són diferents raïms. I avui parlem d'un raïm típic de la nostra marina, que es diu giro, encara que l'empenòleg, el especialista del raïm, ens diu que és una garnatxa. Diu que la genètica no fa mentides. El noi té raó, no podem treure-li la raó, la genètica no fa mentides. Però, per exemple, en un altre tema, la ciència considera, et la genètica considera, que dos bessons són clones. I vosaltres i jo sabem que no són totalment idèntics, totalment iguals. Dos bessons tenen caractéristiques pròpies. I podem dir que entre un giro i un garnatxa, perquè el giro és una garnatxa, hi ha diferències de tipicitats, anem a dir. Violeta, que és vinyatera a Parcent, ha escrit un molt bon article. Si busqueu Violeta, Giro, Marina Alta, trobareu un excel·lent article d'una descripció, d'un estudi científic, i arribem a la conclusió que és el raïm tal que estava fa 150 anys. El garnatxa és un raïm, una varietat molt popular, ha fet la volta del món moltes vegades, i després seleccions, encreuament, que han seguit les modes i les expectatives gustatives de la gent. El raïm ha canviat i el giro s'ha quedat com estava fa 150 anys. Encara que la genètica no ha mogut, s'ha quedat al fons d'un barranquet, al fons d'un ranc, al fons d'una vinya, perquè és el raïm negre per fer abi. Si podem dir que el raïm de la marina és el moscatell, però estava destinat al principi a la pansa, a fer pansa, no a fer vi. I doncs hi havia altres vinyes que era de Sirac, de Giro, pot ser de Cabernet Franc, després la Filoxera, que han vingut per la casa, per a fer vi a la casa. I el Giro s'ha quedat tal qual amb unes vinyes. I per il·lustrar aquest raïm anem a parlar d'un vi de Benissa, de Canor, però costat Senija. És a dir que trobem diferents sols a la marina, fins 4, segur, pot ser 5, sabem que els dos grans principals són la terra roja i la terra blanca calcària. La terra roja és més
generosa al nivel dels minerals, al nivel dels nutriments per les plantes, beneficiem de més de coses que la terra blanca més seca i fa vins que tenen un altre perfil. Amb el mateix raïm, amb el mateix orage, amb el mateix vignater, de trobar dos sols diferents dona dos vins diferents. I avui parlarem d'un vi de Canor, de Joan Tàrrega, que ell fa vi des de 2012, vins naturals sense res més que les seves mans. Cuida aquesta vinya, vinya dels morts, perquè està al costat del cementari. I pintat si mateix l'etiqueta, que és un marc que podeu trobar i contemplar a la Casa de Vi de Pego, i que és un... Què podem dir de més sobre la garnatxa? Perdó, sobre el giro, no podem enganyar-nos, que és un del raïm el més conegut, més popular a tota la Costa Blanca, que és un raïm senzill, molt de fruit, que dona molt de fruit, que dona color al vi. La vinya dels morts de Joan Tàrrega beneficia d'un mes de maceració, és a dir que és el temps on el raïm amb la pell enfusa i dona la color al vi, hein, la color del vi B dels tanins, és després un any de barrica, de raure francès que acaba, com anem a dir, el vi. És un vi que estimem molt, que ens regala les papilles, i us convido a descobrir-lo. Tenim altres giro d'altres vinyaters a Sierra Marina. Uns són naturals, altres no, però cadascú té les seves característiques. I estem super, super orgullosos de tenir el nostre propi raïm, el nostre propi garnatxa. I us deixo ara amb Joan Tàrrega per parlar-nos del seu vi, de la seva pintura i la seva manera de fer vi. Adeu, fins la pròxima. La vinya dels morts és com una metàfora d'un poc el treball que fem les persones contra les persones, no? És un camp de batalla, és una vinya, és un lloc on es traguem el millor de la terra per a reconduir una situació que a nivell mundial s'està fent prou complicada. Ho dic perquè també és fruit d'un moment de guerra, farà uns anys, en el que, bueno, jo vaig buscar un poc la similitud entre el bancal i el cos, entre el que són la part de quan entra la rella en el bancal per a llaurar i quan entra el ferro o l'espasa en la carn, no? Era un moment en el que en Àfrica havia una guerra i, bueno, s'estaven matant els Hutus i els Tutsis i per a mi allò va ser impactant perquè bé, el fet de treballar, roturar la terra, tenia molt a veure en el que estava passant allí, no? Per a mi, a nivell, estic parlant eminentment plàstic, no? Humanament, pues, va ser devastador, no? Devastador, igual que podríem establir un paral·lelisme en la situació a nivell d'agricultura que tenim en la marina, no? El fet d'abandonar les terres, de deixar-les de treballar, de llaurar, de plantar, de cuidar, pot ser, siga, i és un poc apocalíptic, no? Però és la visió més definitiva i última de l'última agressió a l'ésser humà, no? Que sobreviu gràcies a la terra des de fa molts anys, però sembla que ara li estem donant l'esquena.
I don't need.